Tots bé? Costa, el començament sempre costa. Jo no sé què ens passa als mascles, que al principi tots tenim el mateix problema. Mira, entre que sabem fer coses que la gent normal no sap, que som tan elegants i tan guapos, fem ràbia. És una nit màgica perquè a Viladecans volien dues coses. Volien que hi hagués màgia i em volien a mi. Llavors dic, home, dic, ho teniu tot, fills meus, truqueu-me. I el que passa és que hem vingut tantes vegades i l'altra vegada vam fer l'Esplenda, vam dir, per fer una cosa una mica diferent, convidarem més mags, i així es venen dos mags més, que són los Taps, que venen de Madrid, i el Xema, que és català d'aquí, i jo crec que la combinació dels tres doncs, serà un espectacle de màgia ple de sorpreses, perquè el públic no ho sap precisament què és el que es trobaran. Ells saben que venen aquí a veure una nit màgica, però no saben el què. Com es fa desaparèixer la carta? S'agafa la carta, es col·loca entremig de les dues fustetes, es diu la paraula màgica per fer desaparèixer les coses,